Álvaro, de 8 anys, com altres 50.000 xiquets a Espanya, viu amb TEA. Li encisa la música i gaudís tocant el piano, cantant i ballant. Una passió sense límits que l'ha dut a gravar un disc i un videoclip amb altres 5 xiquets que també tenen autisme i 30 companys més d'institut. Els seus pares, Juan, músic i productor musical, i Yolanda, es van volcar en este projecte. I van començar primer a seleccionar les cançons, després a xiquets en autisme que pogueren cantar i els seus acompanyants, i va començar la fase d'assaig. Jo pensava que no hi seria, perquè no entonaven, no cantaven, no volien, però després va anar agarrant força. I el resultat és TEA and Rock, un videoclip i un disc amb cançons populars valencianes en versió rock, entre elles Parla Valencià de Dani Miquel, i també una altra d'inèdita, La vida en blau, que parla de la manera de sentir d'una persona amb autisme. Necessitem que la societat sàpiga que ell té autisme, quines són les seues peculiaritats i que ho entengui. Que si la societat està preparada, ell pot fer tot allò que vulgui. Ara este projecte d'inclusió, treball en equip i superació es recull en un documental que s'estrenarà el dia 2 d'abril, el Dia Internacional de l'Autisme, a l'Octubre, Centre de Cultura Contemporània de València.